i a més avui poder fer aquesta col·laboració amb la Unió Esportiva. Jo per part meva ben poca cosa més a dir-hi tinc, desitjar-vos que tingueu molts d'èxits, no sé com aneu. Va començar el primer partit i ara començaran el següent avui a les 4 al nostre pavelló. Va començar una mica fluixes, però jo suposo que és un projecte esportiu que fa un any que volia i jo crec que hi haurà èxit. Donar les gràcies al Consell Comarcal en els moments de crisi que estem, que aposti pel handbol femení, per la Unió Esportiva Sarrià, i poder passejar gironès a les samarretes de les nenes ens fa molta il·lusió. Donar les gràcies al president i a la presidenta per creure en nosaltres i és el que diu, molts èxits. Estan fent un bon treball, l'entrenador, en Guillem, està fent un bon treball, s'ho està currant, els entrenadors d'ell, està a la universitat, és un nano de Barcelona que està estudiant aquí, i és un projecte molt bo. Tenim noies de França, tenim noies de Barcelona, noies que estan estudiant aquí, de Rodellots, tenim de Celrà, tenim una mica de tota la comarca i és un projecte emprenedor i volem fer base femení, volem tirar endavant les nenes de handbol. Però ara, a part de guanyar i tenir èxits, teniu una altra feina, que tots els equips que vinguin a jugar aquí a Sarrià passin pel centre de visitants, coneixin la comarca i facin gasta. Sí. No, a part d'això tenim el curs de monitors de la Federació Catalana d'Handbol, que ja venen aquí, fan també, a part si la federació no ha fet, donar-li les gràcies perquè disposen de la instal·lació d'aquí, venen allà i estan molt contents del moment que ha vingut el curs.